Tia, que estem al 2021, que som febrer de 2021, que us toca ser reines, tia. Però què dius? Que portem com un any dormint, loco. Ole! Quin mal de cap! I ara què hem de fer? Vinga, despertem, tu, que anem a preparar-ho tot, no? Vinga, que activa-s'ho. Però quan queda? Us veiem una setmana. Però bueno, com que sempre anem a última hora, ja que sortirem. Bueno, doncs vinga. Vinga, va. Vinga, merda. Mare de Déu. Tu, Andrea. Vinga, prenda. No puc. Bueno, 5 minuts més, t'ho deixem aquí. Si ens veiem un sonyareu i ja ho aprendré tot. Oh, Déu meu. Amb tot el cos. Mal de cap. Oh, vinga, va. Però què hem fet? Som-hi. Tu, nenes, creieu que ho truco en Dante, no? Perquè deu estar dormint, no? Estaria bé. Vale, Però si està igual que nosaltres. segur. ¿En serio? Sí. Ei, Dante, dormies, no? Sí. Ja. Res per dir-te que estem a 2021, febrer, i queda una setmana per Carnaval. Buah, de debò? Sí. Uf. Bueno, hem quedat ara per anar-ho a preparar tot, si vols venir, tu mateix. Vale. Ens veiem. Ja vinc, espera. Ens entenem gaire de les coses, eh? Sí. Ui, heu vist que tothom ha portat mascareta? Sí. Sembla que estiguem a Carnaval ja, eh? Sí, eh? Cuita! Ah, ja et dic una! Epa, i jo! Mira, veus? Ja està, vinga, au! Ja anem com tot el poble. Som-hi! Ens queda bé, a sobre? A veure, se'ns tapa la cara una mica cansada. Bueno, no? Menys mal, Vinga, va. Hola, bona tarda. Bona tarda! Què tal? Mira, per allà, Mira, en Miquel. Sí, anem cap allà. Miquel. Hola, bona tarda. Bueno, veniu a buscar l'Estel, que també ens toca ser reines. Ostres, que bé, però no us podré ajudar. Què? Han vingut les caòtiques, les 1001, les nimfes i s'ho han portat tot. Ja t'ho havia dit, sempre es passen per endavant. I ara què fem? Em sap molt de greu no poder-vos ajudar aquest any, però no tinc res de res. Home, jo tinc una idea. Nosaltres ens ha passat el mateix. Podem anar a Campet Jové, ell sempre troba solucions a tot. Clar, segur que en Pep ens ho soluciona. Vale, doncs anem a veure si ens pot Em sap ajudar. greu, a veure si teniu sort i us ajuden. Vale, merci, Res, a vosaltres. Bona tarda. Perfecte. Ja hi som. Bones! Què tal? Bé. Venim de la Getpallí i ens han dit que no tenen res de robes pel Carnaval i era per aviam si tu tenies alguna per ajudar-nos. Alguna Per la disfressa. descansa de rei i reina. Hosti, pel carnaval el que sigui. Sí? Ai, que bé, perfecte! Hosti, fem alguna cosa, tu. Nenes, ens ho feu màquines, que hem de positiu a carnaval. Us busco alguna de roba, ho fem ràpid i... Sí. Que sí, endavant. Us estava esperant en candeletes. Doncs anem, què trobo per aquí, tu? Aviam. Ni se t'acudeixi. Aquest any no hi ha carnaval. No els hi pots donar res. Res! Pareu les màquines.
Fareu les màquines. Oh, home, Fareu les màquines. no hi ha carnaval. I ara com ho faig jo, això? A veure. Perdoneu, no us puc ajudar. Però Pep, ens havies dit que sí. Ja, però no hi heu de marxar. No, però Pep, em sap molt de greu, però heu de marxar. No, perquè perilleu, aquí I perilleu. què farem ara? No ho sé, heu de marxar. Quin mal rotllo. Agent Pallí fet, pan Pep fet, i aquí Calboter segur que venen. Som-hi. S'ha acabat. Aquí no es vendrà res més de cap colla de carnaval. Vinc a portar-m'ho tot. Però què vols dir, tu? Tot. Prepareu el que vulgueu, que m'ho porto tot. Anna, prepara bosses i caixes, va, que s'ho emporten tot. Això per mi, Això per tu. això també, Sí, ja t'ho prepararé tot. tot. Faig un xec i m'ho porto tot. Vale, doncs demà ja t'ho tindré fet. Tot. Perfecte. Vale. El gent Pallí, res. En Pep, tampoc. Aviam si Calvo tens en alguna lentejuela o alguna i podem inventar alguna cosa, no? Vinga, va, anem. Vinga, va. Hola, què tal? Bona tarda, què tal? Tot bé? Tot bé? Mira, veníem a buscar si tenies alguna lentejuela, lluentons, per la presentació de carnaval... Hosti, sabeu què us ho tinc a dir? Que ho he venut tot. Tot? Tot, no me queda de res, tinc la botiga buida. Què vols dir? Sí, mira. I l'encàrrec que teníem de la colla d'Imperí? Us tenia que trucar per anul·lar-lo, perquè s'ha tingut que anul·lar el vostre encàrrec. Anul·lar-lo, però si queda res pel carnaval i tenim tots els juntons, tota la purpurina i tot aquí reservat, que sense això no és carnaval. No tinc de res, se m'ha acabat tot. I què farem ara? No ho sé, però el que heu de fer és començar a marxar, vale? Bueno, marxem. Gràcies, Va. Adéu. No, heu d'anar marxant, vinga. Bueno, poseu-me ben guapa, per si un cas tinc que muntar, que estigui ben guapa. El serrell així et sembla bé? Una miqueta més cap allà. Cap aquí? No, més cap allà. Cap aquí. Cap allà, Però tu no sí. t'enfadis, tu tranquil·la, el que tu me diguis, Vale. Així. Així? Sí. A veure aquestes ungles. Com tu vulguis, Sí. Bé. I el tranxat bé, prefereixes les ondes. Home, ja que som unes ondes, no? Per tallar-li les ondes. El que vulguis, El poder com pujat? No, així està bé, així Perfecte. està bé. Él no va a hacer nada. Si lo pillo por la calle dice, si lo pillo por la disco dice, si lo pillo por el área dice. Hola, Maria, què tal? Mira, veníem per veure si es podies fer uns tocs de cabell per la presentació. Ostres, és que mira, estic aquí en Modern Family, les sinvergüences, i és que estem fent un TikTok per al concurs i no, és que no tinc temps. Bueno, però ja què fem? No sé, mira, veniu un altre dia, però... No, és que no, de veritat que no, per favor. Crec que la Maria ens està preguntada, Hola, nois! Com esteu? Bé, molt bé, aquí, xerrant una mica. Doncs necessitem moltíssima ajuda per carregar tots els vermuts del diumenge dels pirats. Ens podeu ajudar? Esclar que sí, anem-hi, i tant que sí. Perfecte, som-hi! Està tancat, què passa? Seguríssim que han sigut els xondos del G80 que s'ho han endut tot. Bueno, i els pirats, que amb l'edat que tenen, Déu-n'hi-do també, Això segur que també hem passat per aquí, I nosaltres, al Quince Ideal, ens hem emportat totes les Fantes i Coca-Coles, però no per cubates, no? I ara què fem? Què fem ara? Bueno, anem a Can Rotllant, aviam si almenys podem tratar totes les 15. Anem, va, som-hi! Ja s'han quedat sense un altre acte de carnaval.
Estarem a Can Rotllant, a veure si ens tanquen. Corre! Corre! Ai, que maco. Hola. Ai, sí. Gràcies. Sabeu què passa? Que venim a buscar calçots pel carnaval, però està tancat. Sabeu què ha passat? Que no ho sabeu, que amb la Filomena no hi ha calçots. Ni calçots ni calçotada del Finlic. Res! Què diu? I ara què fem? Ostres, bueno, anem almenys a Calarnà i aviam si podem fer la botifarra de despertar, no? Vinga, ens acompanyeu? Vale, sí, vinga, va, som-hi. Som-hi! Hola! Bona tarda! Mira, estaríem necessitant uns 800 quilets de botifarres. Però no les ben maques, Brenda? Tot el que tenim aquí és maco, però amb aquest rotllo del vegetarià, vegà i tot això, l'únic que tenim és tofu i euro. A mi no em donis això per carnaval. Ui, un carnaval sense botifarres no és un carnaval per cap, Mira, gràcies, però... Saps què? Deixa'm estar. Moltes gràcies. Sí, gràcies. Adéu. Bona tarda. Bona tarda. Hola, bon dia. Hola, nena. Mira els escabernals. Bona tarda. El rei i la reina! Hola! Què tal? Comprant, no? Si a la veig no si tenim sardineta per l'enterro. T'ha quedat clar, no? Sí. Saps el que has de dir? Sí, perdó. Vale. No, la pregunta anava sota avui, que no s'ha tingut una barca. No ho he dit, I si vos, us ha pogut donar a Maurice i el compartim amb els germans, no el pots sobre cadascú. Però, aviam, és enterro de sardina, no podem fer servir orissos. Mira, no, i si no t'agrada, deixa't de comprar una canya i pescar-lo. Bé! Ai, nen. Va, vinga. Bueno, Doncs res. Adéu. Vagi bé. Adéu. Escolta-la, posa'ns-la a nosaltres, que ens Sí, home, agrada. i tant. Hi ha compartiment de bones germanes. No us sembla molt estrany el que està passant? Pues sí. Anem a parlar amb en Lluís Puig, que segur que ens explica el que està Què passant. passa? Perquè és que no entenc res. Som-hi? Va. Bueno, Sort, va, que la llista. A veure, Lluís, parlant clarament, tu i jo, de tu a tu. Les Folineres aquest any volen carnaval sí o sí. I jo he intentat anar fent que no. Que aquest any no hi ha carnaval. Han anat aquí, han anat allà, no han trobat res. I vindran segurament a veure't, perquè volen saber més coses. Però tu els hi has de dir que no. Que aquest any la vara la tinc jo. I el carnaval me'l quedo jo. Que no pot ser com sense carnaval? Sí, que no. I tant que sí. Que no, Sí, que no, sí, que no, sí, que no, sí. que no. Oi que hem quedat que no hi ha carnaval aquest any? Vale. alcalde, hem de parlar amb tu. Què passa aquí? Estan passant coses molt estranyes en aquest poble. Estem preparant el carnaval. Hem anat a la gent Patí, no tenen teles. Hem anat a Can Pert, no ens pot ajudar. Ni l'Arnall, ni Peixos Torrent, ni ningú de ningú ens pot ajudar. Només has de solucionar el problema. Ui, a mi no m'emboliqueu que estic organitzant unes eleccions, A mi no, aquesta vegada no. I llavors, què? No tenim carnaval aquest any? Pues... No ho puc creure. No ho puc creure. Ni l'alcalde ens ajuda. Això és increïble. Colloneres, mira, no sé què està passant, però em sembla que aquest any no podrem fer carnaval. Ens hem de trobar ja a la nau. Sí, de seguida que pugueu. Vale, fins ara. Adéu. Vinga, va, anem ràpid. Vinga. Ara millor, Ara sí. Ei, freneu. Aneu tan ràpid. Aquest any el carnestoltes sóc jo. I aquí no es farà res. Una R i una E. Res. Com que res? Home, per almenys a les escoles sí, no? Pels nens i nenes es podran disfressar, oi? Bueno, però amb mascareta posada, Que sí, que ja ho saben. Els botiguers també s'han de poder disfressar. I la gent de carrer també. Que el que fem és vida normal però amb mascareta. Vale, sí, d'acord, també. La gent podria fer TikToks ara que està molt de moda, així música carnavalera, que si fa o no fa és el mateix que ballar aquí a la nau.
Sí, però en grups de 6 i amb les mascaretes posades, que ja ens coneixem. Mira, que sàpigues que el carnaval és nostre i no ens el traurà ningú. Friki, busques la disfressa ideal, vols sentir-te original. Atípic, potser extravagant, Michael Jackson, Peter Pan.